L'obra que aquest any us presentem és una comèdia que portem 2 anys assajant, que no vol dir que es noti la diferència, però nosaltres portem 2 anys assajant. Que es diu Demà de Pere Chechenia, que és una obra que va escriure Woody Allen i que un exprofessor, un jubilat, però membre de la companyia, va traduir, que és el Josep Vidal. Bé, és una comèdia. Com sempre, dir-vos que podeu gravar el que vulgueu, tenim prestigi ni manies. Recordar, com els recordo als alumnes, també us ho recordaré a vosaltres, que si obriu els mòbils per mirar un missatge, doncs us il·luminareu. Avui ja queda clar com us il·luminareu, com una imatge, així. Doncs estaria bé que això no ho féssim, perquè clar, estem a final de curs, hem corregit, hem fet avaluacions i estem una mica fràgils mentalment. Què més? Dir-vos que, com ja fa uns anys, l'obra de teatre participa a la Marató de TV3, que aquest any sabem que és de les malalties cardiovasculars. Per tant, quan sortim a fora, doncs hi haurà una urna perquè cadascú depositi el que consideri o no consideri oportú. I també recordar-vos que demà a les 6 de la tarda, com ja és tradició, a la porta de l'atri de l'Ajuntament, la coral farà la seva cantada de Nadales. Jo crec que no us he de dir res més. Només una cosa, que us passeu molt bé. I moltes gràcies per venir. Bona nit, em dic Maria, som Maria Elisabet i aquí al meu costat es troba Sor Rosa Maria. Nosaltres som 2 monges aquí a Chechenia, un país de 1,5 milió d'habitants, tots ateus, esclar, i els que no, agnòstics. Fa 6 anys, perseguides per la policia txetxena, ens vam venir a refugiar aquí. Allà fora hi ha 1,5 milió de txetxens esperant per fer-nos santes. La nostra opció era ben senzilla. O ens quedàvem aquí, sota la protecció de la delegació del govern de Barcelona, o sortíem al carrer a intentar la major ocupació en massa de la història. Com podeu comprovar, vaig posposar la meva santedat. Ai, perdó, vam posposar la nostra santedat. Si et sembla, ja diré jo, que aniré una mica més per feina. Al capdavant de la delegació hi ha el senyor Carles Urpí, nomenat pel seu excel·lent coneixement de la sempre complexa zona caucàsica. La senyoreta Núria és l'eficient secretària de direcció. I l'única que té el increïble record Guinness d'haver estat capaç de llegir-se tirant-lo blanc en només 5 dies. El senyor Ferran ocupa la plaça d'assistent. No és ni eficaç ni eficient, és una mica tòtil. Bueno, m'entengueu, de la tarda. Fa 6 mesos que està aquí amb nosaltres. Us preguntareu per què? Doncs perquè és agradable, té 2 ulls, 2 cames. Ah, sí, i és el fill del senyor delegat. Pare, vas ser cridar? I aquí comença tot. I nosaltres ens anem a resar a les nostres estances. Mira, Ferran, crec que hi ha la possibilitat que em nomeni conseller d'Educació a la propera reestructuració del govern en substitució del molt honorable, Déu li perdoni, els seus pecats, conseller Cambrai. Pare, crec que ets la persona idònia per a aquesta conselleria. Durant la meva absència, m'agradaria que tot funcionés a la delegació igual que quan jo estic aquí. No hi haurà el menor problema. Havia pensat a la senyoreta Núria perquè es fes càrrec de tot durant la meva absència, però clar, he pensat que donaríem una imatge molt dolenta com a família. Tu dona'm aquesta oportunitat i et demostraré de què sóc capaç. A més, què pot passar en 2 setmanes? Ferran, et recordo que vas necessitar 2 setmanes perquè importessin aspirines a la Xina. De les 7 plagues bíbliques, només els va faltar patir la plaga de la llagosta. Ara tinc més experiència. Mira, això és fer-ho, perquè de fet, durant la meva absència només tindreu la visita del sultà de Bashir. Oh, no et preocupis, que tractarem el sultà com si fos un rei.
estic a punt de tancar un tractat en matèria de petroli amb el sultà que, si la cosa funciona, donarà una imatge molt bona de cara al sud del president. Que tinguis clar que aquesta delegació és la teva darrera oportunitat. Si no saps aprofitar-la, seré sincer, t'acomiadaré sense cap remordiment. Queda clar? Claríssim. Adéu. Bon viatge, pare. Perdoni, em podria dir on està el senyor delegat? I el busca. Una servidora. És urgent, és que tinc una mica de pressa. Per mi no pateixi, faig el seu camí, però jo necessito saber on està el senyor delegat. Mire, ara mateix no hi és, però el que sí que hi és aquí és el seu suplent. Ui, suplents i substituts, jo no me n'en refio, El seu suplent és de tota garantia. Te dic una cosa, jo no sé si el delegat trigarà dies o setmanes a tornar. No es preocupi, saber esperar és molt bo, perquè mentre el món gira i jo vaig girant amb el món. Vostè mateixa. Adéu. Perdoni, és vostè el delegat, ara? Sí, ara porto jo la delegació aquí. M'hauré d'arriscar. Necessitaria un visat perquè no surti de Txetxènia. Cap problema. Miri, vagi ara a la sala d'espera i empleni aquests formularis. D'acord? Un moment. D'acord? Senyoreta Núria. M'has cridat? Sí, Núria, mira, ara, durant les 2 properes setmanes, em faré càrrec de la delegació. El protocol seguirà com de costum. I significaria molt per mi saber que tinc la teva col·laboració. Sí, cap problema, però crec que el teu pare podria haver pensat en alguna cosa millor que confiar la delegació a un home que va haver de fugir d'Àfrica. A veure, la majoria de funcionaris del servei diplomàtic alguna vegada han tingut problemes. Ja, però a Panamà van cremar un ninot amb la teva fotografia. Això és veritat, això ho reconec. I recorda que les persones que ho van fer eren personal de la teva pròpia delegació. Ferran, assalten seguint a 3 persones, és la policia. I Un moment, capitana, què és el que passa? Han fotografiat unes instal·lacions militars! Estan posant reflectors i metralladores al voltant de la... Miri, jo crec que no ho han fet de mala fe. Si vol, li donaré el carret de la càmera. O la càmera sencera. Els buiaells, si no s'entreguen, els buscarem nosaltres mateixos! Un moment. Aquest és un territori beneït per la Moreneta, I la seva irrupció aquí trenca qualsevol mena de protocol. Monsieur Ferrand, aquí està passant alguna cosa? Sí, gràcies per informar-me. Hi ha molts soldats vigilant la meva cuina. I jo no puc cuinar si som vigilar. I vostè qui és? Capitana, no hi ha el personal, Monsieur Ferrand, attention, jo estava preparant un pastís al forn. Però amb el tiroteig se m'ha destrepat. I ara, què farem ara de postres? T'arranges i que cadascú se la peli com pugui. mira, Ferran, vigila-la que jo vaig a presentar una protesta formal. Espera, ja hi vaig jo. Pues ja està. Capitana, a veure, nosaltres els espiem a vostès. Vostès ens espien a nosaltres. Ho sap tothom. Per què tanta hipocresia? Així? Són espies? A veure, i què passa si són? I vostès quan ens envien per primavera tots aquells espies disfressats de turistes a Barcelona, Així? Admet que són espies. Per això no els dona dret a vostès a entrar d'aquesta manera aquí, il·legalment. Capitana,
Tinc al telèfon la seva oficina d'interior i volen que es presenti immediatament per informar-lo. Admet que són espies! A veure, I tinc tot gravat aquí! a veure, Núria, jo espio, tu espies, ell espia, nosaltres espiem. Nosaltres no fem res de tot això. A partir d'ara la delegació quedarà envoltada i els espies s'hauran de quedar a viure aquí si no s'entreguen. Però abans el món escoltarà la seva confessió. Ei, a veure, com que som espies? Esteve, estigues tranquil. Mira, un lunàtic ens acusen de que som espies. I aquell lunàtic d'aquí els ho confirma. I ara resulta que som espies. Es tracta d'un senzill malentès. Com de senzill? Mira, fàcil, jo t'ho explico. Si sortim de la delegació ens mataran. Et sembla prou senzill? Crec que trucaré al teu pare, aviam que encara està a l'aeroport i pot solucionar. No és necessari. Jo sé com enfrontar-me a una crisi. Sí? Doncs mira, Ferran, comença a solucionar tot aquest jaleu perquè la crisi indiscutiblement és teva. Bé, poden fer el favor de seure que hem de redactar un informe? Veus? Veus el que has aconseguit fent les teves fotografies? Dona, si m'haguessis fet cas ara estaríem a l'Estartit menjant anxoves. Però no, esclar, el teu germà va dir aneu a Txetxènia, que és un país fantàstic. Ja es pot saber per què hem d'anar sempre a la Costa Brava? Ai, és que necessiten a tu per millorar la tramuntana. Esclar, no, és molt millor estar aquí, esclar. 3.500 euros per 3 setmanes de diarrea ininterrompuda. A veure, jo comprenc que estiguin una mica alterats, però si em poguessin donar les seves dades... Apunti. Em dic Esteve Sabater. Nascut a l'Hospital de Sant Pau. Jo soc Berta Badia, tenim casa a Matadepera, al Vallès Occidental. A veure, alguna vegada han patit afeccions respiratòries? No, perdó, no. Han fet alguna vegada compres en criptomonedes? Molt sencer. Perdó, aquesta és. Petició d'asil. Això mateix! Us Barceloní de l'anàlisi política a Barcelona! No, si només faltaria que ens el concedissin. Escolti, que nosaltres tenim un negoci de catering, amb seu fiscal a Ullastret. Però, a veure, és veritat o no és veritat que han entrat en una zona prohibida? Sí, jo li vaig dir, mira que sembla una propietat privada, però ell somrigué i digué, per què ho dius? Perquè hi ha vigilants gossos vigilats a 2 metres? I jo li vaig dir, doncs sí, perquè hi ha vigilants gossos vigilats a 2 metres. Què et pensaves que era una rebaixa de gossos vigilats a 2 metres de vigilants? I llavors els van perseguir i se'ls va acudir venir aquí. La nostra filla la Laia ens guiava amb el Google Maps. Ells van fer ben fet. Sí, esclar, perquè després vostès hi diguin que som espies. A veure, intentaré resoldre això en molt pocs dies. Truqui, que ens haurem de quedar aquí a viure. No pot ser. El meu soci necessita. Estem en temporada i hem de servir un munt de bodes i banquets, Ai, Laia, on t'havies picat? És que estava visitant la delegació que sempre un palau. Li presento la Laia, la meva filla. La vaig tenir per cesària. I ja veu, d'aquí 4 mesos som a casa. Hola. Hola, a Ferran. Perdoni, per servir-me. Mira, nena, gràcies a aquest, potser estarem tancats aquí en aquesta delegació 3 o 4 dies. Lamento les molèsties. A mi em sembla divertidíssim, senyor Ferran. Quin ha estat el màxim període de temps que ha estat algú aquí de convidat? Tenim a Sor Maria i a Sor Rosa Maria que porten aquí un temps. Un temps? Quant de temps?
Un temps. Quan? 6 anys. 6 anys del mato, però estan bons, 6 anys! Cap de cursa! Si ja t'ho deia jo, anem a l'Estartit, ara estaríem menjant anxoves. Però no, esclar, m'ha va dir, aneu a Txetxènia, que és un país fantàstic! Mira, descansi en pau. Per si no està mort. Doncs hauria de morir-se. Senyoreta Núria. Sí, Senyoreta Núria, faci el favor d'acompanyar els convidats a les seves habitacions i que descansin fins a l'hora de sopar. perfecte. Si són tan amables d'acompanyar-me. Senyor Ferran, podria parlar amb vostè un moment? Espero que no estigui disgustat amb els meus pares. No, sí, jo també tinc pares. El que passa és que pel camí que vaig no sé quant de temps els tindré. Tot el món comet errors. No hi ha dia que no miri al Twitter que hi ha una crisi diplomàtica en algun lloc del món. Sí, normalment al costat d'aquells articles apareix el meu nom. Que graciós. Vostè és que és tan diferent del meu promès, que és tan segur. No, sí, jo també soc segur, entre una patinada internacional i la següent. Ho dic seriosament, senyor Ferran. Vostè és tan emocionant, i romàntic, i bilingüe. Of course, sí. Està casat, senyor Ferran? És que no tinc temps per més crisis. I vostè a què es dedica? Jo pinto dipòsits de moto. Vaja, a mi també m'agrada l'art contemporani. Monsieur Ferrand, pardon. Necesito saber que decideix pas ou pas. Quin és el problema? Oh, Monsieur Esteban, c'est le problème. Tingui paciència, el veuré al sopar. Ferrand! À tots els plats que li proposo, sempre em diu que no. Però jo li prepararé un bon bistec de badilla. Ni de broma, que tinc l'estómac que no venis, Com que no? Attention! La meva recepta és un dels secrets de la cuisine européenne. Ah, sí? Oui! És un secret? Oui! Doncs que continueixis per molts anys. Escolti, jo només vull pollastre bullit. Ai, Esteve, on t'havies ficat? Ai, mira, aquí negociant una dieta que no em mati abans que m'afusegui. Ai, no pateixis, ja aniré jo a la cuina i et prepararé alguna cosa. Ah, no! A la meva cuisine? No, madame. Ningú ha entrat mai a la meva cuina. Oh, si em desordenar els pots i les espècies, no sé què puc arribar a fer. I no vull pensar què faria si em trobés amb una forquilla a la mà. Papa, mamà, mireu el que he trobat. Però a veure, Sor Maria, Sor Rosa Maria, què fan vostès aquí? I tan soroll no podíem resar? Els presento els meus pares. Ai, hola. Han arribat avui d'una manera molt semblant a la de vostès. Això també és un refugiat? Refugiat. Vostè sap que m'ha costat a mi aquesta camisa? Refugiats. Sí. Disculpin, ens haurem disculpat. Sor Maria és il·lusionista. Porta 6 anys entrenant. Ai, encara no ha trobat la manera de fugir d'aquí. Va, senyor Esteve, allò quina carpeta, va. Només em faltava això. Esteve, no siguis dolent. La sota de baix. Però si és l'art de diamant. Maleïcia! Sor Maria, aquesta boqueta, eh? Perdó, senyor. Oh,
És que se m'han tornat a barrejar les baralles. I per què no ens ensenya algun dels seus trucs de màgia? Ens encantaria veure-ho. Ai, nena, no saps el que acabes de dir. De veritat, que t'agradaria? Sí, tant que sí, oi que sí, Esteban? Preferiria que em toqués la grossa de Nadal, però si no hi ha més remei. Tens per un minut, Públic, sí, públic. Torno de seguida, Jo l'ajudo. Jo ja, si em disculpen, tot això ja ho tinc molt vist. M'estimo més anar a conversar amb l'Altíssim. T'imagines que ens haguéssim de passar 6 anys fent jocs de màgia? Ui, 6 anys. Mira, 6 anys amb el canvi climàtic segur que quan tornem a Barcelona la trobarem convertida en una nova Venècia. Senyor Esteban, que tenim resolt el problema del sopar. La cuinera li prepararà un bon conill. Conill? Sí. Com el busboní? Sí, quan Jo no em penso menjar els meus amics, però és que aquí ningú pot demanar sopar amb un xinès. Brócoli no quiero. Ai, nena, no saps quant temps fa que somiava amb això? Doncs en quin miracle volen que comenci? Ai, no sé, volia caminar sobre l'aigua. Bé, com poden comprovar, no porto res a les mànigues. Res per aquí, res per allà, i voilà. Ay, sí. I el conill! Aló, Esteve, com vol la cuina? Algú o molt bé? Cecina! Volen fer el favor de parar, que això és una delegació internacional i vull que ho sembli! Capitana, les seves acusacions sobre espionatge són ridícules. Són turistes. I tant. A més, jo sé que vostè fa això perquè fa uns mesos vam capturar el seu espia, en Sergei Antoniov. Ferran, està a punt d'arribar. Qui està a punt d'arribar? Sí, que no te'n recordes. Però no havíem cancel·lat la recepció. Però aviam, jo t'ho vaig suggerir i tu vas insistir que controlaves la situació i que jo continués amb el protocol de costum. Sí o no? Deixa'm pensar. He de trobar una solució. Deixa'm pensar. Ai, Déu meu. Quina desgràcia. Acabo de rebre un missatge.
Ai, del meu soci. Oh! Resulta que acaba d'intoxicar 50 convidats en la festa de presentació del nou disc de la Rosalia. Déu meu, ja m'imagino que ens acabaran denunciant. Ah, no! Els denunciarem nosaltres abans per la seva escassa resistència a la salmonel·losi. Disculpi! Ai, disculpi! Ai, és que se m'ha fet aquí un embolic de mil dimonis! Jo ja li deia que no servia per aquestes bestieses de la màgia, però vostè R. Sor Maria! Home, què? Està insultant aquest gran art de l'il·lusionisme? Doncs miri, sap què? Aquí estic. Com? Ai! A veure, Sor Rosa, a veure, no m'eres de màgia ara, no, eh? Ai, dai, ara intento ajudar, vale? Va. Mira que he entrat per la porta sense trucar, però si és Alibaba! Soc Sa Altesa Reial, senyor del regne de Bashir i vull veure el delegat. Ai, miri, les teves sabates per servir-lo. Escolti, aquí li deixo la meva tarja per si mai necessita un servei de catering de qualitat. Ai, Sor Rosa, per una miqueta li donaran a cap d'acord que jo no és tan joveneta. Disculpi, majestat. Ai! Espero que tots els soldats que falten a la delegació no els hagin molestat. Es persegueixin a l'esquerra a mi. Veig que venia per servir-la. Ui, Berta, ja sé de què ens sona el nom del sultà. Escolti, a vostè no se li van revoltar els seus súbdits fa cosa d'un any? Vull veure el delegat, sisplau. Soc el sultà de Bashir. Que me'n recordo, si vaig llegir la guàrdia. Oi, no va fer gens bé allò que va fer amb els seus treballadors. Es manifestaven tranquil·lament. Hi ha dues cares en aquesta qüestió, amiga meva. Dues cares. Uns treballadors es declaren en vaga i calia pagar-los. Vostè no els coneix. No hi ha manera que aprenguin. Berta, que potser estàs parlant d'alguna cosa que desconeixes. Mira, espera, aquest pati executa la seva gent amb la mateixa tranquil·litat i patxorra que tu menges un gelat. He vingut aquí perquè em rebin dos gossos. Vull veure el delegat. Majestat! Si no em demanen excuses, les relacions entre els nostres països quedaran trencades. Vull excuses! Oh, sultà meu, no us espereu, que si no es podrà pujar a la prisió. Quantes vegades t'he dit que no em tractis així davant dels trens? Ai, no pateixi, tots els homes són iguals, si no fos per nosaltres, estaríem funcionant que hi ha altres. Té tota la raó, sultà meu, disculpeu. La sultana veia el seu sultà, no tornarà a passar. Però nena, no et deixis trepitjar d'aquesta manera. Mira, saps què et dic? Que l'unió és puro teatre. Saps per què? Perquè jo l'únic que faig és acontentar els sectors més retrògrades de la ciutat ara. A veure, senyor i senyora Sabater, faci el favor de sortir del saló immediatament. Que t'has picat de a la nit! Les relacions entre els nostres països s'han acabat. Majestat, esperi, disculpi. Majestat, esperi, disculpi. Ara no li llevis al punt que no necessitem per res el seu patró. Ni que els russos ens tanquin l'aixeta, que nosaltres tenim amor propi. Sí, pare, sí. No, va ser el senyor Esteve que va insultar el sultà. Va insultar el sultà. Aquest cop sí que l'ha feta grossa. No es pot ser més inútil. És un perrin.
no el convidaria a casa meva ni per tot l'or del món. Sort que la tenim a vostè. D'acord, pare, d'acord. Ferran, començaré ara mateix a veure com organitzo l'intercanvi d'espies. Hola, Ferran. Mira aquest codi. Crec. Seria més efectiu una pistola. Veiem, mica. El meu pare m'ha despatxat. Ara s'encarrega de la delegació la senyoreta Núria. I a més, el Servei Meteorològic de Catalunya m'ha declarat zona catastròfica. No t'ho creguis malament. Soc un grandíssim fracassat. Estic segura que en un altre ofici segur que ets un geni. Mira, si el negoci del fracàs funcionés, tindria una cadena de grans magatzems. I a què es dedica el seu xicot? És advocat, però ja no és la meva parella. Hem trencat. En Dani no és per a mi. Tot i que els meus pares encara no ho saben. El seu pare tindrà un gran disgust, Sí, i agafarà un atac, perquè ell l'estima molt. A mi és que em va més el moviment. Creus que estimes una persona i de sobte te n'enamores d'una altra que no coneixes pas de res. Una vegada vaig escriure un poema justament d'això. Aquí et batega un cor de poeta. Ja, se m'ha fet una mica. Ja parlarem, M'ho he passat molt bé. Adéu! Gràcies per la beguda i per la companyia. Que no hauries fet un petó? L'activista se va. Senyor Ferran, està segur que podrem sortir de la delegació sense perill? Completament. La capitana els portarà fins a l'escala de la via. La senyoreta Núria ha fet molt bé l'organització de l'intercanvi d'espies. Sí, també ha muntat una festa pel sultà de Baixí. Jo crec que tot tornarà a la normalitat d'aquí a molt pocs dies. I aquí ho porten tot. Ai no, ens falta una maleta. Laia, et trobaré a faltar. Si passes per Matadepera... Al pas que vaig, igual arriba abans que tu i tot. Ferran, a mi també m'hagués agradat fer-te un petó. Ja estem llestos, capità. Capitana, que consti que no li guardem cap ressentiment. Només per servei, Antonio, que m'ha acceptat aquest intercanvi d'espies. Ai, et tinc el passaport. Vol dir que l'he deixat a la tauleta. Laia, m'acompanyes? Sí. Jo també vinc. Si fos per mi, no arribaríem vius a l'aeroport. A veure, capitana, tranquil·litzis. Miri, li aconsello que s'apunti a una app d'aquelles de lligar i mantén, I a veure si aconsegueix un match. Que aquí aquestes coses estan prohibides. Ja és mala sort, ja.
Li prometo que els meus homes l'hagueren fet confessar en menys d'una hora. A veure, capitana, confessar el què? Que són espies! A veure, capitana, entre vostè i jo, des de l'atac a les Torres Bessones, que no havia tingut una missió més fàcil. Mataré les meves pròpies mans! Jo intenti que són mestres d'arts marcials, Oh! Quan arribi a Matadepera faré un crit com m'he burlat de vostè. Serà la vergonya del servei secret i ja pot anar buscant un altre ofici. No le trobo la casa. Que no sortiràs d'aquí. Capitana, no m'obligui a foradar-li la camisa. Què? Vostè no parla de cap pistola. No? I això què és? Això és un dic. Ho sembla, però és una 45 de color carn amb 3 articulacions i dues ombres. Doncs vinga, anem-hi, que se'ns fa tard. L'intercanvi d'espies s'ha anul·lat. Collons, què? No pot ser. Sí. M'han avisat el nostre servei d'intel·ligència, Sergei Antoniu. L'han matat! Ara el govern sí que m'escoltarà. Perdona, capitana, no vagi tan de pressa. Sergei Antoniu s'ha penjat a la seva cel·la. Què vol dir? Que està mort? Del tot. Que el Sergei Antoniu no està viu? No, gens. Que no respira? No. Que s'han acabat això de l'intercanvi d'espies? Finito. Està tieso de veritat? Com un pal. Hòstia! Ai, amic meu! El veuré ben aviat. Oh, ja, ara torna a desfer les maletes. Ai, quina mandra, va. Esteve, agafa les maletes. Va, És còmic, que còmic, Bé, tu volies que passéssim més temps junts, oi? Jo sí, tu no. Senyor Ferran, cabró! Oi, por acá. Vine, que la nena s'està abraçant amb el límit de fracassar. Nena, no creus que és una miqueta massa gran per tu? Bonne nuit. Comme que ja no parlo més a la resta de l'obra, deixin almenys que els expliqui com està la situació del govern del Ras d'Ara. Han passat 3 dies i tothom comença a patir la tensió. Hi ha una turista que ningú sap qui és, però no es mou de la delegació. Perdoni! Ja m'ha dit el formulari, ara m'ha de posar un seient. Ho sento, però jo no la puc ajudar. No. Haurà de continuar esperant aquí a la delegació. Esperar és bo, el món gira, jo espero. Mentre el món gira, jo també. Madame Bernard es passa el dia netejant i encerrant el parquet. Ja he encerat el terra 2 vegades, fins i tot el de la dutxa. Senyor Rebecca, que com digui, si vostè neteja jo no tinc feina, si no puc treure la pols perquè vostè ja ho ha fet, em fotran de potetes al cafè. Ai, estic desesperada, No te la podries quedar una temporadeta a la teva cuina. No. Ho sento molt, col·lega.
però és que la meva cuina és sagrada i no entra ningú. Això passa per no posar límits al primer dia. Escolta, els guiris i els estrangers són com els fills petits. Senyor Roberta, esperi i escolti. Saps al tercer pis hi ha una biblioteca molt interessant? Agafi un llibre i llegeixi. Veurà quina experiència més enriquidora. Netejar està molt bé, però té els seus problemes i els seus beneficis. Per què ens sembla una vista de gent? Vaig a dutxar-me. En una de esas se cae. Mademoiselle Laïa et Monsieur Ferrand passant per una atenció diferent. Bueno està. El teu pare em mira com si fos un lladre. El meu pare vol el millor per a mi. Jo també vull el millor per tu, però passo de suïcidar-me. Monsieur Esteban, oh là là, Monsieur Esteban, continua amb els seus problemes alimentaris. Jo pensava fer-li un bon arròs amb xinxetes, però, com que jo no surto més a la resta de l'obra, no li puc fer. Eso sí, has enverinat algú més. Sí, mira que no te caigui el ritme, eso sí. Ja. Escolta'm bé, quan arribi a Matadepera llogaré un taxi, un camió, un tanque i t'atropellaré les mans. Mai més podràs fregir un ou ferrat, m'entens? Bon, c'est un chaos, c'est ici. Je m'en vais, però, com diria el meu col·lega Larguignano, el peligro se mastica con fundamento. Rico! Allez, au revoir, adeu-siau. Encara no sé a venir que li hagi de dir adeu a un advocat i hola a un diplomàtic completament inútil. La Laia té dret a refer la seva vida. A més, en Ferran, diplomat per la Juan Carlos I, quin problema hi pot haver? I no mira, que les universitats també s'equivoquen. Què és això? Ai, deuen ser els manifestants que cada dia envien la capitana. Porta l'ordinador! I s'assembla a tu i l'estan cremant! Igual es pensen que soc Luis Enrique, el entrenador. Ai, i també s'han tirat mals! I pedres! Surt de la finestra! La senyoreta Núria està estirada al terra en el vestíbul d'esta movent per una pedra i te lira! ¡Es de Romeo y Julieta! Esteu tots bé? Sí, i tu? Una bomba. Sí, que és una bomba! Una bomba. Qualsevol lleuger moviment i saltem pels aires. Esteve, estigues tranquil! Tranquil, però què collons és l'Esteve? Miri, no pateixi, Jo hi entenc d'aquests artefactes, n'he rebut molts. L'únic que s'ha de fer és desconnectar la bomba. La meva vida en mans d'un diplomàtic artificial completament inútil! Un fracassat! Sortim tots d'aquí! Mira per la finestra, em podrà sortir en qualsevol moment per ella. Ai. Ja m'he desconnectat! Ai, el meu cor te'n va dir veus com estou emotiva.
Esta ya se ha caído. Romeu, Se ha abierto la cabeza. noves el meu enemic. Després que el teu nom i pren-me tota sencera. Oh, Julieta, si em dius a Romeu, deixaré de ser Romeu. Ai, Romeu, estàs boig? Julieta, em podries dir qui no és? Romeu, amor meu, som dijous. Truquin a un bloquero, que està completament insana, l'hem de portar a un manicomi. Sí, va a l'hospital per Romeu i la seva filleta. Molt bé, dins d'aquest camp de batalla i sense ningú a la delegació, em faig càrrec d'ella. Que emocionant! Sí, però ara he de veure com resol tota aquesta història. Això ja ho he pensat jo. Ah, sí? Sí. Què et sembla si els pares i jo ens escapem? Tu estàs boja. Que sí, ho he parlat amb Sor Maria i Sor Rosa Maria creu que ho podem aconseguir. Elles? I què saben elles si no són capaces ni de fugir d'una camisa de força? Tenim contactes amb la resistència. Mira, saps què? Tu descansa i si d'aquí a un any encara continues pensant el mateix... Però per què no intentem donar una raó? Vols una raó? Sí. La mort et sembla una bona raó? La mort. Imagina't, els teus pares no sé que no estan aquí a gust, però imagina't-els davant d'un escamot de fusellament. Oh, Ferran, sisplau, pren la iniciativa d'una vegada amb la teva vida, tu i jo podem fer-ho. Tu t'has fumat les cortines. Proposem la idea als meus pares. No, mira, jo no em veig amb cor d'afrontar una cosa així. Sí, ja veuràs. Papà, veniu que el Ferran ens vol tindre a matar. Però com ho vols fer? I si ens escapem amb la furgoneta de la bugaderia? Ho he vist a les pel·lis? La bugaderia. Però si ja no portem res a la bugaderia. Si la teva mare ho renta tot. Ara, podríem tenir una oportunitat. Si féssim una festa i entremig de la festa vosaltres quedéssiu vestits com els convidats i quan ells marxessin vosaltres entre ells. És genial! A veure, què ens vol dir aquest fracassat? Laia. Bé, a veure, què fa una persona que desitja desesperadament la llibertat? Escapar-se. Ui, mira, escala muntanyes, travessa fronteres, creuen rius, deserts, boscos, mars... Vaja, tot el que no penso fer jo. Papà, els diaris van plens de notícies de famílies que s'escapen cada dia. Ai, nena, nena, no. Els diaris van plens de famílies tirotejades a l'escapar-se. Esteve, tu vols que la teva filla es faci vella aquí? Doncs mira, prefereixo que es faci vella a que es quedi òrfana. Tolero els òrfans dels altres, el que no toleraria mai és que la meva filla es quedés òrfana. Mira, sóc així d'egoista. Esteve, carinyo, tu no voldries que la teva filla trobés altres pretendents? Sí, vinga, va, d'acord, t'escolto. Bé, d'aquí 2 dies celebrem una recepció pel sultà de la Xina. Ai, i qui s'encarrega el catering? Vindran dignataris de tot el món. Llavors, la idea és que vostès es vesteixin com els convidats, pugin a la seva habitació i cap allà a mitjanit, quan comencin ells a marxar, vostès amb ells dissimuladament. Ai, nines meves, si podràs estrenar el teu esmoquin nou. Ui, mira, a mi aquell smoking em pica. Mira, si tu no vas fent vestit, jo no vas. Des de fora els estarà esperant el cotxe de la delegació. A veure, i si per una casualitat sortim d'aquí, després què passarà? La resta és ben senzill. Els nostres contactes els duran a Madalena Sants Estalvis. Miri, no tindran una oportunitat com aquesta. Papà, marxem a casa. Vinga, va, d'acord. Marxarem. Miri, pensi que ho tinc tot controlat. Confessar-lo abans de marxar. I jo
tornar a Matadepera. El cel encara ens queda massa alt. A mi només m'han posat 4 rèpliques. S'assembla molt al de la cuinera. I ara l'autora li ha fet pena i m'ha dit que vingués aquí a dir-vos que han passat uns quants dies. I també us podria dir moltes més coses, però... I podria fer spoilers també, però... No ho faré. Estic pensant. Sí que tinc clar el que faré. Me'n vaig al Turull a comprar un panetone. Bon Nadal! Molt bé, tornem a començar des del principi. Senyor Esteve, qui és vostè? Doncs aquí, Joan Vilarassau, estic casat, tinc 4 fills, un gat miop i un Volvo. Qui deuen interessar totes aquestes tonteries? Però si els paren en algun control, les seves respostes han de ser coherents. Què fa vostè a Txetxènia? Estem de gira pels països desenvolupats. Sí. Finançant projectes que respectin el medi ambient. Jo soc l'encantadora esposa, Mireia Montoliu, Mig Lloret, 94. Si es creuen això, ja hem guanyat la Tercera Guerra Mundial! A veure, on s'allotgen? Al Gran Hotel, durant una setmana, i després marxarem cap a Malàsia. Molt bé. I ara, què faran quan surtin de la delegació? Quan sortim de la delegació barrejat amb els altres convidats, doncs el xofer ens portarà fins al vestíbul del Gran Hotel. Bé, això sí, no ens identifiquen abans, ens detenen, ens torturen i ens crucifiquen. Bé, allà al vestíbul del Gran Hotel canviarem de cotxe i un senyor s'acostarà a mi i em dirà: porta unes arracades molt boniques, la meva dona en té unes iguals. Ja seguirem. Molt bé, i què faran quan arribin a l'estació? Quan arribem a l'estació, a mi un individu sospita. No, sense cap aspecte sospitós, em dirà: l'Herbois Berta. I què faran llavors? Doncs anirem a l'estació cap a Istanbul. Però no arribaran a Istanbul. No. Ens tirarem del tren en marxa a mig camí. I així, per casualitat, apareixerà un pagès amb un tractor ple de civada. Ui, jo tinc al·lèrgia a la cul de la civada. I el tractor xino, arribarem a la costa on trobarem un submarí. Molt bé. Senyor Esteve, ha disparat alguna vegada? Quantes vegades creu vostè que hi ha trets en un càtering? Molt bé, li diré un secret. No dispara si abans vostè no li trema el gallet. Que bona, bona, Crec que res d'això és necessari. Però per què no? Mira, si tu portes l'arma jo no m'escapo. Si tu hi ets un perill sexe, imagina't! És que m'he excedit en les precaucions, no sé. Mira, sempre ho espatlles quan la cosa començava a ser una mica divertida. Ai, d'acord, la pots portar, però sense carregar, Bé, jo us deixo que he d'acabar de completar unes gestions, Ai, dona, i ara per què plora? Ai, però si jo sempre he cuidat de vosaltres i tot sortirà bé. Sí, sempre cuidaré de vosaltres. Ai. Bé, doncs vaig a preparar el meu vestit per la recepció. M'acompanyes? No, jo em quedo aquí a llegir els 3 o 4 diaris que hi ha. Ai. Sí, després.
Ya verás si se le va a... Es cómica mi hija, ¿verdad? Te lo hace bien. Sí, sí. Este cómico hace fabuloso. Este cómico hace fabuloso. ¿A qué se le escapa la bala? ¡Pum! ¡Cabrón! ¡Pum! Señor Ortega. Ay, José. Doncs bé, Burgos! Vinga, que no faltis. Alguna cosa més? Un karaoke, vull cantar! Ràpidament. Si acaso se acaba el mundo, todo el tiempo de aprovechar. Corazón, apoyo, hemos visto libertad. Criminado por la tierra, criminado en la vida. En el lugar del tiempo, las experiencias que han llegado a la conclusión. Perdida la inocencia, que resulta más amigo. Para ser bien el amor hay que venir. No, el dos xerraire que li demana les seves més sinceres disculpes, Jo estic aquí per retre-li els homenatges que es mereix. Ja sap vostè el que el meu pare sent per vostè. Pensé que no ha pogut venir. No, si ho tenia agendat, però és que l'avió ha arribat tard.
vostè els seus jocs de cartes? Hi ha un missatge en el 2 espases. I per què no me'l poden dir si no hi ha ningú, estem sols? La família Sabater i la seva filla ja estan preparats per marxar. I aquest és el puto missatge. Laia, on són els teus pares? Ara vaja, que és que el meu pare ha tingut un problema amb l'arquilla. Doncs mira, heu de marxar ja perquè la capitana ronda per aquí. Adéu. Encara no he marxat i ja m'enyoro. Jo t'enyoraré quan arribis a Matadepera que vas per favor. Óytela. Ai, feia 25 anys que no m'abraçava d'aquesta manera. Ara vas de fiesta. Mostra indiferència. Ja l'estic mostrant. Nota que portes una pistola. Dona, que són els meus pectorals esculpits al gimnàs. No es coneixem, oi? Oh, et dic Joan Vilala Sau. Estic casat, tinc 4 fills, un camió i un poni. Jo soc encantadora d'esposa, Mireia Montalí, més lloret, de 4. Encantada. Lady Potter. Molt de gust. Para que le bese la palmilla. Que bou, que és extraordinari. No, però si me'l deixa, a veure. A mi no m'agraden gaire els fills, saps? Però... Ui, aquest té un boquet força articulat. I baixa! Cremant, I fa molt de temps que està a Txetxènia? 3 setmanes. 2 setmanes. Deixem-ho en 2 més 1. I estem a l'hotel Gran. No, el Gran Hotel. Gran és una cosa que sense Tarvània no Esteve. Ai, quina gràcia. La meva dona sempre se li oblida que em dic Josep Vilala Sau. Joan, volia dir que les teves han despistat. Ai, Joan Josep Esteve. Sí, què més dones i les factures de la llum, el gas i l'aigua sempre les paga el mateix. Molt interessant. Bé, ens hem d'anar, que ens esperen a Malàcia. No, Malàcia no. Estambul, Estambul. Ai, a Afganistan, Malàcia, Estambul. Què més dones i totes venen a ser parades de la mateixa línia de metro. Què? Anem, Berta? Berta? Jo soc l'encantadora esposa. Mireia Montalí, més lloret? 4. Ai! La senyora, 3 setmanes buscant. Mira on passava. Perdoni, que em podria donar foc, sisplau. Escolti, vostè no sap què fumar mata. Ai, carai dels senadors, sempre fallen quan més se'ls necessita. No es preocupi, jo ja he de marxar perquè el dia és l'última de marxar a les festes. De nosaltres l'acompanyem també. Buenas tardes. Vaja, amics meus. Esteu molt elegants. Què potser els esperen? A bata de terra. Capitana, una truquen. Sembla que és molt urgent. Si vol, pot contestar de la meva habitació que podrà parlar més tranquil·la. Bé, m'encarregaré de vostès més tard.
Mira. Toda la pupa. Todo le pasa. Mira, saps què? Està borratxa. Si d'aquí uns moments no sentim res, això voldrà dir que s'han pogut escapar. Ala, que pego un tiro. Ara són tots. Creus que en totes les delegacions mundials passen aquestes coses? Mira, Ferran, definitivament no. Ferran, quin desastre! Jo què sé, estava fort, no veia res, i pim-pam, no sé. No hi ha res que una festa de rics. Ells no acostumen a practicar el noble esport de la neteja. S'estimen més jugar amb el pal de golf que amb el de l'escombra. Que trista la vida de sultans, polítics i famosos. Que trist passar per la vida de festa en festa, de copa en copa, mentre els pobres recollim les seves merdes. Prou, Polenka, t'estàs posant sentimental i tu ets forta com el vostre. Barxènia! Ara de borratxa. Salut i pessetes, i els altres a fer punyetes. Salen tot liquiado. Ferran! Com se t'acut organitzar una fugida amb el teu coeficient intel·lectual? A veure, no només volia que diguessin a casa seva, no són espies. I a més, si hagués sortit bé, ara mateix seríem uns herois. Però has fracassat! Com fracassa tot el que toques! Bombes, piquets, manifestacions... Res de tot això havia passat mai a la meva delegació. Disculpi. Passi, senyoreta Sabater. Si ja ha acabat amb ell. Per cert, que no t'ho digui. La teva mare no sé. Vol que et facis una prova d'ADN perquè creu que no ets fill seu i que et van canviar quan vas néixer. Així que tu sabràs. Jo marxo, adeu. Ja que ara està per aquí. Jo porto tota l'obra, que em posen un segell, que mentira, que sí, Acompanyi que ara estic per vostè. Acompanyi. És que no sap posar ni un segell. Déu meu! Què he fet jo en aquesta vida perquè em regali un fill com tu? Jo no ho entenc! Però no sento tota aquesta culpa nostra. No és del tot cert. Però ara saps què? La capitana ha fet envoltar tota la delegació amb molta més vigilància. Ai, ja t'imagino que ens quedarem aquí eternament fent jocs de màgia. Ai. Jo els prometo que els trauré d'aquí quan pugui. Què és això? Són insultar la seva dona que està endurrint la mona. Ui, ahir al vespre vam veure tan burro per tombar el dinosaure prenyat. Doncs jo crec que és millor que els fiquem al llit. Crec que hi ha els pijames. Pijames! Ai, que m'estàs espantant. Què estàs arrimant? Un moment. Sor Maria, Sor Rosa Maria, vinguin ara mateix. A més, diria que la mida és semblant.
Ferran, ja sé que estàs pensant, però resulta que ells són 2 i nosaltres som 3. Resulta que ahir el sultà i la sultana, quan vam agafar i van acabar la festa, no se'n van anar. Però llavors no passaria res si avui sortissin, perquè semblaria tot natural. Sota els seus vestits, però, hi aniran vostès. Sona fantàstic, el felicito, senyor Ferran. Sona fantàstic. No sortirà bé, però sona fantàstic. És prou el fujorrat, perquè no s'hi ve. Vinga, prou. Vinga, vagin a canviar-se ja. I què passa amb mi? Tu vés a ajudar-los, que ara t'explicaré. Però segur que saps el que fa. Segur! La primera vegada a la vida sento que controlo. Què ens ha cridat? Sí, els seus contactes continuen operatius? Sí, creiem que sí. Doncs truquin, ho tornarem a intentar. Sí, senyor Ferran. De tant en tant, el destí agafa un home per la mà i el fa capaç d'aixecar una muntanya. Oh, que cursi, però m'encanta! La pluja que esperaven arribarà més tard. D'acord. Confirmat. Procedeixen les mateixes precaucions. Laia, he dit últimament que t'estimo. No, però jo tampoc. Preparats per marxar? Què cosa l'aire? Ai! Mira, a mi el meu dermatòleg em va dir que tinc pell de princesa. Penso bé, em donava una noteta i de mi un pa és el mateix. I la Laia? La Laia sortirà amb mi sota protecció diplomàtica. Com? Com a esposa d'un diplomàtic tindràs aquest privilegi. Es posa vostè i ella? I què passa? Si som majors d'edat i ens estimem? Oh, i majors d'edat està clar que sí, Sobretot tu. Laia, vols casar-te amb mi? Sí! Nenes, casa! Llàstima que no estic viu el teu pare per viure aquest dia tan emocionant. El seu pare està aquí, està viu i està aquí sencer, Ai, en què estaria jo pensant? Prou de xerrameca que igual el sultà va i es desperta. Marxem. Ai, però arribem al submarí, et trucaré per dir-me quina tele vols per la llista de notes. Ai, mira, Salvadeta, quan arribem a Matadepera, recorda'm que apuntem el nostre gendre a l'oficina dels aturats. Ben tranquils, els hi volem explicar com va acabar tot això. El matrimoni sabater va arribar sa i estalvi a Matadepera i d'allí va marxar correcuita cap a l'Estartit a menjar-se xoves. La parella es va casar. Pel civil, què hi farem? No, tot és perfecte. El senyor delegat no va aconseguir la conselleria que desitjava, ja que se la va quedar el nostre estimat senyor Cambrai. I es va jubilar aquí, a Txetxènia. I perquè el seu fill no li donés més mal de cap, el va enviar a 10.000 quilòmetres a Groenlàndia,